Hola, bona tarda a tothom. Estic aquí amb la doctora Huguet i avui us presentarem el protocol diagnòstic i de tractament de les parasitosis intestinals. La idea és presentar-vos un document que hem estat elaborant a petició del Servei de Microbiologia i en el que hem participat l'Agnès i jo, doncs, com a digestòlogues pediàtriques, també la Laura Minguell com a infectòloga, i veieu que diversos microbiòlegs, i també hi ha participat el Servei de Farmàcia, que ens ha donat un cop de mà en quant al tractament. Els continguts del protocol, hi ha una petita introducció, quins són els objectius d'haver fet aquest protocol, quin és l'àmbit d'aplicació, i el protocol en si parlarem d'unes indicacions d'estudi, que és potser la part que més ens van recalcar des del servei de micro. Després hem posat un apartat per intentar optimitzar la tècnica de recollida de mostres i aprofitant que fèiem això, doncs, també vam revisar tractament, quins són els fàrmacs disponibles en el nostre territori i com els hem de sol·licitar. També hi ha uns consells d'administració i, per últim, vam fer unes fotos del kit actual de recollida de mostres que tenim. En quant a la introducció, doncs sabeu que la prevalença de la parasitosis intestinal a la nostra àrea és baixa. Hi ha un percentatge de positivitat de les mostres que sol·licitem molt baix, inferior a l'1%. Intentarem que això augmenti amb aquest protocol. Es tracta d'una tècnica fins ara molt laboriosa que requeria una gran inversió de temps per part del microbiòleg, que ha de mirar, fins ara fèiem només la tècnica de mirar per microscopi les mostres. I, a més, en els últims anys també hi ha hagut un increment de casos de paràsits no habituals, degut a que hi ha hagut un increment de nens procedents de països de baixa renta. També és important, no?, que a vegades ens passa que obtenim resultats i que hi ha algunes espècies que no requereixen tractament, vale? I una mica també hem intentat incloure això en aquest protocol. Per tant, una mica des del servei de micro, ens van demanar, aviam si entre tots podíem fer aquest protocol per intentar restringir l'estudi a qui realment ho necessiti i compleixi uns criteris, optimitzar la recollida de mostres per intentar augmentar el percentatge de positius i nosaltres, doncs, vam afegir, ja que ens hi posàvem això, intentar definir quin és el tractament amb els fàrmacs que disposem aquí en el nostre territori. Per tant, els objectius són aquests, definir quines són les indicacions, descriure com fer aquesta recollida i conservació de mostres i indicar la pauta del tractament en funció del paràsit aïllat. I hem intentat fer un protocol que serà, doncs, aplicable a tots els nens de menys de 15 anys de la nostra regió sanitària. Protocols d'actuació. Ramon, te sentíem, Ha quedat això el teu comentari aquí. Protocol d'actuació. Perdó. Llavors, en primer lloc, hem ficat un llistat d'indicacions d'estudi de paràsits intestinals i serà molt important a l'hora de fer la petició que hi hagi una d'aquestes indicacions, vale? Perquè determinarà, doncs, també, sobretot, bueno, doncs, que els criteris justifiquin fer aquest estudi, vale? I en un principi el servei de micro va decidir, doncs, que si no es feia constar una d'aquestes indicacions, s'exclourien les mostres. Vale? És un requisit indispensable. Donada la baixa prevalença, vale, es farà sobretot en aquells quadres que siguin perllongats i en què no hagin detectat altres enteropatògens o altres causes que són més habituals. I ara una mica us explicarem quines són aquestes. Si creieu que ens n'hem deixat alguna o que falta alguna, doncs, evidentment, això es pot corregir i rectificar. Vale? En el primer lloc tindríem l'estudi de diarrea crònica, que és aquella que dura més de 2 setmanes, no filiada, i també en l'estudi de diarrea recurrent, que no s'ha filiat. D'acord? Veureu que ara, us explicarem també més endavant, a part, seguirem recollint la mostra en aquests 3 potets del kit que us ensenyem les imatges, el kit actual que disposem, però també hi haurà algunes indicacions que ho hem especificat aquí, en què el servei de micro farà, a banda de l'estudi convencional, inicialment farà una PCR, que això és algo nou, que fins ara no disposàvem i ara es disposa per a determinats paràsits la possibilitat de fer la PCR. Vale? I això incrementa molt
És una prova molt més sensible i ens ha incrementat molt la tassa de positius. ¿Vale? Però és una cosa que ho faran els microbiòlegs en funció de quina és la indicació, perquè, com veureu, aquesta PCR no serveix per tots els paràsits. ¿Vale? Seguirem enviant les mostres igual, amb el kit de recollida de tres mostres, i ells, en base a la indicació, que haurà de quedar sobretot constància a la petició, faran inicialment la PCR. Si la PCR és positiva, ja l'obtindrem. Si la PCR no és positiva, ells valoraran fer també l'estudi convencional de tres mostres. ¿Vale? Llavors, per l'estudi de diarrea, ficarem així a la indicació, ¿vale? I ells faran inicialment la PCR i després, segons el resultat, valoraran fer l'altre. 1.2, l'estudi de diarrea aguda amb productes patològics, és a dir, moc o sang que no s'ha filiat. Evidentment, és molt més freqüent que sigui una bactèria, un campylobacter o una salmonella, però si això dona negatiu i persisteix la diarrea en productes patològics, doncs podem fer aquest estudi. Vale? I ells faran, doncs, inicialment la PCR i després, si surt negativa, valoraran fer l'estudi convencional. També en pacients procedents de baixa renda tindríem aquells pacients que tenen clínica de diarrea o distensió abdominal i també està contemplat poder-ho fer a l'escreening en nouvinguts. Vale? En els següents supòsits només es busquen el mig i, per tant, són supòsits en què no existeix la PCR. Vale? Us ho hem volgut especificar al protocol perquè després, a l'hora d'interpretar els resultats, vosaltres també ho entengueu. Vale? I no en tenim. Per aquests no en tenim. Llavors, es continuarà fent l'estudi de microscopi de tres mostres. Seria l'estudi de malabsorció, desnutrició i anèmia ferropèrica no filiada, l'estudi d'eosinofilia no filiada, l'estudi de prurit anal amb o sense vulvovaginitis no filiat, l'estudi de prolapse rectal recurrent no filiat i la sospita de síndrome de l'OEFLES. Veieu que hi ha coses que són superpoc freqüents, però per intentar no deixar-nos cap possibilitat, les hem inclòs. En l'estudi de febre d'origen desconegut no filiat, aquí sí que ells valoraran fer la PCR, però enviarem les tres mostres perquè si això són negatiu, doncs es plantejaran fer l'estudi convencional. I en cas de que sospitéssim un estrongiloides, és important especificar-ho perquè, a part, ells poden fer unes tècniques més específiques per detectar aquest cuc. Llavors, si tenim un estudi de febre d'origen desconegut no filiat amb una sospita d'estrongiloides, està bé que ho especifiquem a la petició perquè llavors ells tenen unes tècniques més laborioses per detectar l'estrongiloides. En l'estudi d'hepatomegàlia i esplenomegàlia no filiada, en aquest supòsit, es pot pensar sobretot en entamoeba histolítica. Llavors, ells, si fiquem a la petició que aquest és el supòsit, doncs ells faran possiblement la PCR. ¿Vale? En l'estudi d'hematúria no filiada, aquí pensaríem en l'esquistosoma, també farem l'estudi convencional de tres mostres. És important especificar-ho, ¿vale? Perquè i adjuntar també mostra d'orina. Llavors, és important que en aquests supòsits que teniu en aquesta diapositiva, el paràsit no està mai a la femta i, per tant, no és indicació de fer un estudi de paràsits en femta. ¿Vale? Seria l'larva migrans o l'larva currens a la pell, en les sospites de cisticercosis, ¿vale? Perquè aquí no és un estudi de paràsits en femta, i en les urticàries recurrents no filiades, ¿vale? Perquè el cuc no es troba a la femta en el cas de filàries o similars. ¿Vale? Llavors, en aquests supòsits, no s'ha de demanar uns paràsits en femta. Després veureu que el protocol hem inclòs diverses taules, ¿vale? Que això doncs ara, doncs perquè sapigueu què hi són, per si us poden ser d'ajuda. Per exemple, hem ficat aquesta on hi ha els diferents agents, ¿vale? I també doncs, hem ficat els que són més freqüents i els que són menys freqüents, quins són els protozous, quins són els mits, una mica perquè ho tingueu. D'acord? Llavors, recalcar que els paràsits que podem detectar en PCR i que són els que des que estem fent aquesta tècnica doncs ens ha augmentat més la incidència són aquests d'aquí, l'entamoeba histolítica, la Giardia lamblia, Cryptosporidium i la Cyclospora cayetanensis. Llavors, també la diantamoeba fragilis, que és, bueno, ens hem trobat que és molt més freqüent del que ens pensàvem, però que és important saber
que aquesta només la tractarem si hi ha molta clínica, perquè pot ser un comensal i si el pacient està simptomàtic o ha deixat de tenir símptomes, no precisa tractament. Igual que el blastocistis hominis, que també només es tracta quan hi ha molta clínica. Vale? Per la resta de protozous i helmints, doncs els de laboratori continuaran fent la microscopia amb 3 mostres, a ser possible, dies alterns. També us hem ficat aquesta taula on una mica hi ha doncs, quins són els símptomes i quins són els paràsits més freqüents associats a aquests símptomes. Vale? És evident que això no us ho sap ningú de memòria, llavors ho teniu aquí a mode de consulta per quan ho vulgueu mirar. També us hem ficat aquesta altra gràfica on teniu característiques epidemiològiques i clíniques segons el microorganisme causal. Vale? Doncs veieu, doncs em surt amb una mostra, tinc una entamoeba estolítica, doncs puc veure si és més freqüent amb alguna franja d'edat, si és invasiva o no, com és la transmissió, quan pot durar, si és més freqüent en immigrants i viatgers. Per exemple, l'entamoeba doncs només és simptomàtica amb un 10%. Si pot haver-hi sang, si pot haver-hi febre, si hi ha una pèrdua de pes, dolor abdominal, que potser és el símptoma més freqüent que tenim, si hi ha diarrea, doncs una mica teniu aquí pels més freqüents. Llavors, parlarem de l'estudi de protozous, el de la PCR, doncs això. Es farà, nosaltres farem la petició, donarem el kit, farem la recollida a casa i amb els mateixos tubs que enviem per si cal fer l'estudi microscòpic, els microbiòlegs, en base a la petició, és superimportant, repeteixo, ficar quina és la indicació, ells faran o no la PCR. ¿Vale? Llavors, això us ho explicarà l'Agnès perquè he fet uns pantallazos perquè des de primària doncs, ho tingueu més fàcil. Hola, mira. Doncs primer és molt important que des de l'ECAP codifiquem el diagnòstic, no? I un diagnòstic dels que hem dit que podíem fer la PCR. No? Pues farem el diagnòstic, per exemple, com aquí pues, jo he posat diarrea, ¿vale? Que és aquestes diarrees perllongades que sí que ens permeten fer una PCR. ¿Vale? Llavors, quan se'ns obre aquest desplegable, a part de clicar a la part de diarrea crònica, hem de posar, val? Diarrea crònica, estudi de PCR de paràsits en femta. És molt important posar aquest comentari perquè si el posem aquí, a la petició, quan els arriba l'Arnau, ells veuen aquesta informació i llavors ens faran la PCR. Val? Llavors, important marcar que és una, dos i tres femtes perquè les enviarem les tres, val? I després ho posem aquí, veu? I veieu que queda diarrea crònica, estudi de PCR per paràsits en femta, no? I llavors aquest és el motiu pel qual enviem les tres mostres i d'aquí se'ns farà la PCR. I per què tant rotllo? Perquè al petitori d'opcions, no, excepte en un cap, en els altres no tenim la possibilitat, no hi és la possibilitat de fer PCR de paràsits en femta. Per tant, com que aquesta prova no es disposa a l'ECAM, nosaltres ho hem d'escriure aquí de forma activa. ¿Vale? Si nosaltres no ho escrivim aquí tal com us he ensenyat i no feu la petició, que després us ho mireu amb calma, no se'ns farà la PCR. D'acord? Vale, doncs després, bueno, hem fet també unes fotos perquè tots ho tingueu, que surten al protocol del díptic aquest que va amb el kit convencional. Aquest és el que disposem ara. Llavors, és important també explicar a les famílies com ho han de recollir. Hi van uns tubets que van amb unes culleretes. Llavors, la quantitat de femta que han de recollir és només la que hi cap en aquesta cullereta. I és important que la mostra de femta quedi submergida en el líquid. Per tant, que guardin els tubos en posició vertical. No cal nevera, si volen ficar la nevera, poden ficar la nevera, però no cal. Sí que és important que la quantitat de femta sigui aquesta, la que omple tota la cullera, i que estigui en contacte amb el líquid que hi va. Després, també hem ficat unes normes dietètiques i farmacològiques que una mica ajuden, no a la de la PCR, però sí a l'observació per microscopi. S'ha vist que fer aquestes recomanacions optimitzen, milloren, que el microbiòleg pugui veure millor aquests paràsits. Vale? Llavors, us hem ficat
Això està al protocol, eh? 3 dies abans de la recollida i durant la recollida, evidentment, cal suprimir doncs, tota una sèrie de medicaments, també productes de control radiològic, substàncies greixoses, sobretot laxants, llegums seques, llegums verdes, fruita de cutícula, fruita de grans nombrosos petits i durs, us hem ficat uns exemples, i que no mengin integral, vale? Perquè això facilita al microbiòleg l'observació al microscopi. Important, el que ja us hem estat dient, fer constar l'apartat diagnòstic, els criteris que justifiquen la sol·licitud, vale? Donada la idiosincràsia de la biologia dels paràsits, a ser possible que aquestes 3 mostres siguin de dies alterns i que bueno, hi ha aquests packs que hem fet unes fotos també al protocol i que es poden guardar a temperatura ambient. Hi ha gent que ho prefereix tenir a la nevera o poden tenir a la nevera, però es poden guardar a temperatura ambient i que es guardin en vertical perquè la femta estigui en contacte amb el líquid conservador. Vale, per l'estudi dels enterovirus vermicularis, doncs continuem fent exactament igual lo de la cinta de Graham, això no hi ha cap canvi. I després us hem ficat també, doncs, en quant al tractament, quins són els gèrmens que recomana tractament i quins no. Vale? Perquè hi ha alguns que no es recomana fer tractament. I us ho hem especificat tant del pacient com dels contactes de familiars. Vale? Veieu, per exemple, els oxiurs, doncs ja ho sabem, no? Que es fem tots els de casa. Llavors, us hem fet una taula per cada un dels paràsits, que ningú s'ho sap de memòria i no pretenem ara fotre's el rotllo i que d'això, però sí que us hem ficat en cada paràsit quina és la situació clínica, si està asimptomàtic o si està simptomàtic, quin és el tractament i també una sèrie de mesures de prevenció. Vale? Us hem ficat quin és el tractament d'elecció i també alguna alternativa. Vale? Llavors això doncs, us ho hem anat ficant doncs, per cada un d'ells. Vale? Quines són les alternatives? Veureu també que hi ha algun comentari de farmàcia, doncs, que a vegades doncs, fàrmacs que, doncs, com els podeu trobar, si estan en suspensió, si estan en tabletes, també si hi ha alguna recomanació a l'hora de prendre's, no? Per exemple, la nitazoxamida s'ha doncs, de prendre amb les menjades. També us hem ficat algun si no està finançat, com es pot fer la suspensió. Vale? I això ens ha ajudat al servei de farmàcia a fer-ho. Ho teniu doncs, per la giardia, per la dientamoeba fragilis, que també doncs, totes les mesures de prevenció també seran importants. Vale? Plastocistis, que aquest només el tractarem si hi ha molta clínica. Hi ha una sèrie de mesures de prevenció, higiene personal, desinfecció, doncs, les fruites i les verdures, segons com estiguin, i teniu tot aquí posat. I doncs, per cada un d'ells. Vale? Això, quan en tenim un, doncs jo em vaig al protocol i m'ho miro perquè menys els més freqüents, la resta no m'ho sé de memòria. Vale? I el teniu doncs, per cada un d'ells. Vale? També les alternatives. Llavors aquí, farmàcia ens ha ajudat a fer una altra taula on teniu els noms comercials i l'edat de fitxa tècnica. Vale? Això, amb aquest protocol, l'haurem començat a redactar el 2019, doncs això ja es va comprovar en aquell moment. Vale? Segons les taules que hi havia i teniu aquí doncs, totes els noms comercials dels fàrmacs que hi ha a les taules que recomanem. Vale? Llavors, també és important que hi ha fàrmacs que seran de medicació estrangera, vale? I que quan hi hagi un fàrmac de medicació estrangera s'ha d'adjuntar un informe clínic escrit en espanyol i l'heu de redactar vosaltres, que això, bueno, doncs, l'admès o jo, si teniu algun problema, us ajudarem amb això, no hi patiu. Vale? I després, bueno, doncs, el mateix, per cada un d'ells, aquí teniu doncs, totes, i consells d'administració, perquè algun s'ha d'administrar amb aliments. I teniu, bueno, doncs, per cada un d'ells. Vale? I per últim, doncs, perquè no hàgiu de desfer el kit, i el pugueu donar, doncs hem fet uns pantallazos també de què és el que hi va al kit. Vale? I això és el que hi posa. Hi ha aquestes bossetes, hi ha els potets amb el líquid, hi ha els dispositius amb les culleres, que només s'ha de recollir la punteta, el que és la quantitat de la cullereta, intentar que facin la deposició o amb una cunya o si és el vàter que hi fiquin un paper que estigui net. D'aquí poden recollir i només la quantitat de la cullereta.
que això és important, que ha d'estar en contacte amb el líquid, que no tirin el líquid, que algunes vegades tiren el líquid i foten la cullera. No, que ha d'estar, i que ha de ser només aquesta quantitat, que no s'ha de sobrepassar i que s'ha de guardar, que es pot guardar a temperatura ambient i que no estigui tombat, que el líquid ha d'estar en contacte amb la femta. D'acord? Teniu aquí doncs, una mica la bibliografia en la que hem fet entre tots aquest protocol i després l'Agnès us presentarà una coseta més que ha fet ella. Bueno, en quant a als estudis de paràsits, sobretot doncs, una mica el que us ha dit la Neus, és molt important que poseu els diagnòstics, val? I sobretot que jo a vegades quan tinc una sospita clínica doncs, o trucar a micro o trucar a farmàcia per als fàrmacs que necessitem o a micro, perquè ells tenen altres tècniques a nivell experimental que si nosaltres sospitem d'algun germen, ells també ens poden ajudar. Val? Llavors, ara us volia parlar d'una altra cosa. Aquest és un estudi que vam fer a microbiologia, val? Que des d'aquí, de Lleida, val? Que es va començar a fer per mirar els resultats que havien obtingut de l'estudi de paràsits en femta. Val? Això es va fer fora de la clínica i, bueno, si us el voleu llegir, us he deixat les referències. Una mica el que dèiem aquest estudi és que havia, gràcies a la PCR havia augmentat molt la tassa de detecció dels protozous, no? El que passa és que després tanta potència que no quedava molt clar quin era el paper d'aquests protozous en nens, no? Perquè molts d'ells, potser trobar-los, no hi havia una significació clínica al darrere, no? Arrel d'aquest article, doncs, es va pensar des de micro fer un segon estudi, que és el que actualment és el que estem intentant fer des de primària. Actualment l'estem començant a fer des de Rambla Ferran. Val? El motiu de fer-ho així és perquè, bueno, vam intentar passar el comitè d'ètica a través de l'IDIAP, a costat-lo seu, i és un projecte que no té cap tipus de finançament econòmic i es fa com es pot. No? I llavors, de moment, estem començant a Rambla Ferran i ja veurem si ampliarem, vale? Perquè es necessiten com unes 400 mostres de nens asimptomàtics i en aquests nens asimptomàtics el que mirarem, val? És de fer-los aquesta PCR. Val? I allí es mirarà doncs, aquests paràsits, sobretot el blastocistis hominis i la diamtomoeba fragile, i mirarem si en aquests nens que estan completament asimptomàtics si els trobem o no els trobem. No? Per saber quina és la significació clínica que podem dir que tenen. Això s'està fent en nens menors de 15 anys, sense sintomatologia gastrointestinal, que faci un any de la seva arribada que ja estiguin aquí i que en els darrers 15 dies doncs, no hagin rebut cap tractament antiparasitari. Val? El que us puc dir dels pocs que he aconseguit de moment anar recollint és que surt quantitat de blastocistis i diamtomoeba en nens completament sans i asimptomàtics. Val? Per tant, molt ullet a quan us surtin aquests dos paràsits perquè la significació clínica realment és molt, molt dubtosa. Val? I si més endavant ja veurem si ampliem o no el reclutament a altres CAPs, doncs ja us ho faria saber. Val? El problema no és que no vulguem, sinó que no disposem de la potència econòmica per poder-ho fer. Val? Només era a tipus tot l'informatiu perquè sabéssiu que ho estem fent. Val? I en principi, doncs, això seria tot. Val?